Aforisme. El gest és la paraula del silenci. Poema. Abans i ara. Abans ramblejava els diumenges. Abans anava a fer un tomb amb el cotxe. Abans contemplava el Montsià per la finestra. Abans em recargolava de riure amb les amigues. Abans tantes coses m'empipaven. Abans deia que mai diria abans. Abans hi havia ferralla al port. Ara és net, però ja no és nostre. Abans els quioscos eren plens de revistes. Ara ho són de souvenirs. Abans era culpable de ser de lletres i no de ciències. Ara les ciències són les responsables que fos de lletres. Ara ja no parles mai. Ben mirat, no hi ha massa diferència entre l'abans i l'ara. Haiku. Mirall blau del cel, els arrossars plens d'aigua. És primavera. Poema. Camí de roses, a la manera de Joana Raspall. Un camí de roses, de flors i espines, de llavors i fruits, d'arrels sense vida, com la vida pròpia, com la pròpia vida. Un camí de flors d'aigua viva. Els meus són colors d'una vida feta que encara llueixen d'esma en la rutina. El vostre és el verd d'una vida jove, vermell de l'esclat d'un cor que somia. I seguim units per un camí fi, corull de llavors, que heu d'administrar els primers 7 dies.